Molt bona vesprada a tots, benvinguts al pavelló de Vila-real. Benvinguts a un nou partit de l'Àngel Vision Units pel Bàsquet Gandia, esta vegada contra l'Esportiu Bàsquet Vila-real. Partit bàsic, partit importantíssim, el que viurem avui en directe a Telesafor. Una jornada molt important perquè de guanyar avui el conjunt de Gandia, de guanyar avui el conjunt d'Alejandro Mesa, tindrem ja de forma matemàtica la classificació de l'Àngel Vision Units pel Bàsquet Gandia en el play-off, en la Final Four, el play-off d'ascens a la Lliga Le Plata. Per tant, partit molt important el d'avui, el de l'Àngel Vision Units pel Bàsquet Gandia contra el Units, contra l'Esportiu Bàsquet Vila-real. Una jornada, la dotzena d'esta segona fase, la fase de l'ascens de la Lliga EVA de la competició. Entre, recordem, l'Esportiu Bàsquet Vila-real, que ja té pràcticament tot fet en esta competició, i el Units pel Bàsquet Gandia. Ja està tot preparat, ja està tot digestit, ja estan els jugadors en el terreny de joc per a fer aquest primer vot neutral entre els dos conjunts. Ara analitzarem els quintets quan arranca el partit entre l'Esportiu Bàsquet Vila-real. Primer valor per al conjunt groguet, primer valor per al conjunt de Vila-real, el castellonenc. Valor, en este cas, per a Miguel Moragas, un dels millors jugadors del conjunt de Vila-real. Serà els dos primers punts per a Naldo Bonifaz, els primers punts anotats per part del conjunt de Vila-real. Valor per a l'Units pel Bàsquet, és Alejandro Vera fent la seva tradicional internada. Finalment erra el llançament Alejandro Vera, valor per al conjunt vila-realenc. És, en este cas, Luis Salvador, que ho intentava, l'àrbitre col·legiat d'aquest partit. Ha notat que és valor per al Vila-real, valor de fons per al conjunt castellonenc, del, en este cas, dirigit per Ivan Iñiguez, que és l'entrenador del conjunt dirigit per, com dèiem, Ivan Iñiguez, el conjunt de Vila-real. No sé si els meus companys que estan ara mateix al plató de Telesafor poden sentir les meves paraules. Molt bona esperada, José Vicenç, molt bona esperada, Nacho Mañó. Sembla que no senten. Intentava de 3 el llançament Miguel Moragas, que no ho aconseguia. Rebot per Alejandro Requena. Alejandro Requena amb Alejandro Vera. Vera jugant amb Joan Hernández. Joan Hernández fent la internada, combinant, no tirant directament a Cistella. Primers punts per a l'Units pel Bàsquet Gandia. Joan Hernández anotant els primers punts per a donar aquests primers 2 punts al conjunt gandià. Passos, en este cas, de Naldo. Passos, en este cas, de Luis Salvador, perdó. Valor per a l'Units pel Bàsquet Gandia. Jovi Merencia amb Alejandro Requena, molt ràpid a la contra, però erra el llançament del jugador olivenc. Llançament de 3 esta vegada de Adrián Cejudo, del base del conjunt vila-realenc. Ho intentava ara Jovi Merencia, finalment serà valor per al Vila-real. Puja, en este cas, Luis Salvador, amb Moragas, i Miguel Moragas anota 2 punts menys per a l'equip local. Li demanen cap, era Dani Muñoz amb Joan Hernández. Joan Hernández jugant, seguint el cap director d'orquestra, amb Dani Muñoz amb Vera, i esta vegada sí, Alejandro Vera fent de les seues baix de l'aro, per a donar 2 punts menys i posar de nou l'empat a 4 entre el Vila-real i el Units pel Bàsquet Gandia. José Vicenç, Nacho Mañó, com esteu? Molt bona esperada. Estem amb valor per a l'Esportiu Bàsquet Vila-real. Ja saben, és el moment també, un dels moments més importants
per la, de la temporada del conjunt gandia, que de guanyar en este partit. Joan Hernández, Alejandro Vera. Alejandro Vera, molt ben defensat per Moragas. De nou, valor per al conjunt de Villarreal. És el conjunt groguet el que té el valor ara mateix sin fer la seva internada. John García, l'aler del conjunt de Villarreal. Falta per a l'Unit pel Bàsquet Gandia. Seran llançaments de tir lliure per al conjunt de Villarreal, per l'Esportiu Bàsquet Joan. És John García. John García que anota el primer. John García que anota el primer dels dos llançaments. Veurem que fan bé el segon. Avui no tenim, per cert, no tenim monedeta de Mario Bros, eh? John García llança el segon, també anota el segon. 8-4 per a l'Esportiu Bàsquet Villarreal en este partit. Que té un llançament que de normal, la veritat que sol ser prou roïm, John García, però aquesta vegada ha encertat els dos, sols tenir un 21% d'encert en llançaments de tir lliure. És Alejandro Requena, Alejandro Requena amb Alejandro Vera. Vera intentant fer la seva internada i dos punts més per a l'Units pel Bàsquet Gandia. És 8-6 el marcador, queden 6-20 de del primer quart. Estem en el pavelló de CaixaBank, en el pavelló de Villarreal. Baló, finalment, semblava que era una falta claríssima, que no anota el conjunt, que no aconseguís agafar el conjunt gandia. És Alejandro Requena, Alejandro Requena, que puja el baló amb Alejandro Vera. Alejandro Vera combina, en este cas, i feia l'amago de jugar amb Joan Hernández. Finalment es queda el baló Vera, Vera Muñoz, Muñoz amb Hernández. Hernández que entra, bombeta per Alejandro Requena de 3. Triple de Alejandro Requena per arrimar i molt el lluminós. 10-9 per al conjunt de Villarreal. Ara és Naldo. Naldo intentant jugar per baix amb John García. John García amb el número 8 jugant amb Julen Santamaría. Julen Santamaría. Joc exterior, llançament de 3 des de molt lluny. El rebot que li cau a Joan Hernández. Joan Hernández que demana calma, que diu que a poc que juguem amb cap, que juguem amb cervell, que juguem pensant les coses. Baló per a Requena de 3. Triple de 9, dos consecutius per al francotirador de l'Units pel Bàsquet Gandia, per a Alejandro Requena, que va arribar per a fer precisament aquestes coses. No sé si ho senten, però està tot el pavelló cantant Gandia Bàsquet. Bueno, 10-12 el marcador per a l'Units pel Bàsquet Gandia. 10-12 seran els que queden pràcticament 5 minuts, 4 minuts i 56 segons per a finalitzar este primer quart. És John García amb el número 8 que llança de 3. Fora i baló per Alejandro Vera. És Joan Hernández ara, director d'orquestra, el base, el que més sap de l'organització del conjunt. El que juga amb Unai Zamora de 3. I rellisca el baló per l'aro. Rellisca, semblava que tots estaven ja cantant i aquest triple d'Unai Zamora. Finalment, no ha notat. I per contra, Alejandro Alba ha aconseguit un 2-1 per ara empatar el marcador i veurem si sumar un puntet més. Com va tot pel plató, com va tot per allí, José Vicenç, Nacho Mañó. Seran llançaments de tir lliure per a Alejandro Alba. Alba, que intentarà fer segurament el seu llançament
després d'aquest 2-1, veurem si Alba té la sort o no d'anotar aquest llançament. Un més per al conjunt de Vila-real, per al conjunt groguet, 13-12. No sabem massa bé. Sí, sembla que ha pitat l'àrbitre, que tornarà a traure Unai Zamora. Veurem este atac per als gandians d'Alejandro Mesa, que recorden que si guanyen 8 tenen ja la classificació assegurada, matemàticament assegurada, per a estar en el play-off d'ascens. Joan Hernández de 2, baló per a este cas Andy López amb Joan Hernández, Joan Hernández amb Unai Zamora, Unai Zamora de nou amb Joan que llança de 3, i triple de Joan Hernández, que ho celebra amb la penya del Bigotet, amb l'afició que ha vingut fins a Vila-real per aconseguir 3 punts més i posar el marcador 13-15, 1-3-1-5, queden 3 minuts i 40 segons. I Unai Zamora, que ha fet perfectament ixa contra amb Liam McGirk. 2-1, que intel·ligent Unai, que intel·ligent Liam McGirk, per a donar-li 2 punts assegurats e intentar sumar un més i posar per ara el 13-17 al marcador. Estem esperant que el posen de forma oficial. Ja està posat, 13-17 al marcador, més un llançament de tir lliure per a Liam McGirk, que en les últimes setmanes no tenia tant de protagonisme, podríem dir, però que avui, la veritat, que ha començat amb molta, molta gana i ha notat aquests 2 primers punts del partit per a Liam. Intentarà el llançament de tir lliure, llançament errada de Liam, però serà baló de fons per a l'Units pel Bàsquet Gandia. Nacho Mañó, José Vicenç, com esteu? Molt bona vesprada, Marc. Estem així en el plató de Telesafor, ara sí que sí, amb Nacho Mañó, comentarista de luxe, així a este plató de Telesafor, per a comentar de moment esta victòria que estem veient així a este pavelló de Vila-real. Quan el Gandia anota de nou. Hola, Nacho, què tal? A veure si està una bona vesprada. Pareix que pinta bé la cosa, no, Marc? La veritat que per ara ha hagut prou igualtat, podríem dir, en el joc dels dos conjunts, però cert és que l'Units pel Bàsquet Gandia ha sigut algo superior i es demostra en aquest marcador. 13 punts per a l'equip local, per a l'Esportiu Bàsquet Vila-real, 19 punts per a l'Units pel Bàsquet Gandia, sobretot inconmensurables, aquests dos triples d'Alejandro Requena, també el de Joan Hernández i, evidentment, este últim 2-1 per a Liam McGirk, que feia les delícies també de l'afició que ha vingut des de Gandia, que són prou els aficionats també que venen, a més de la directiva. Tenim així a gent coneguda de la casa, ja saben de qui parla. Ara a veure si ens arrimem a ells i també els preguntem què és el que estan veient, no? Com estan sentint d'aquest partit. Recordem, importantíssim, si l'Units pel Bàsquet guanya avui, certifica de forma matemàtica la seva presència en el play-off d'ascens i en les dues últimes jornades amb una victòria més. A més, ho faria segur com a líder del grup E de la Lliga EVA en esta fase d'ascens, i esperem que així siga. Pareix, en el plató imagino que no esteu mal, no, camp, Nacho i José? Al pavelló municipal, no? La gent animant el Gandia, Marc. La veritat que l'entrada, bueno, és prou fluixet, ens deien des de la pròpia directiva de l'Esportiu Bàsquet Vila-real, que de normal solen vindre uns 100-150 aficionats del Vila-real. Avui, evidentment, és un dia festiu, és un dia en què la gent està de tornada, està en la mona de Pasqua, està, evidentment, fent les seves cosetes, i ha vingut un poc menys de gent. Però jo m'atreviria a dir que estan igualats, més o menys, des de Vila-real i des de Gandia. Jo m'imagino que una quarantena de persones vindran des de Gandia i més o menys els mateixos des de Vila-real. El que és evident és que ací, molt proper de nosaltres, tenim una autèntica família de Vila-real animant el seu equip, l'Esportiu Bàsquet Vila-real, que, com no podia ser d'una altra forma, va de groc, i aquest distintiu color ja que ha fet amb seu la ciutat, molt coneguda també per Porcelanosa, entre altres coses, ja sabeu. Comenta'ns, Nacho, un poc com estàs veient aquests primers minuts del primer quart del partit. Nos conten és que ells volen intentar sempre jugar contraatacs. N'hi ha que parar-los en seguida ràpides per a que no corren ni facin el seu xoc. I ara en aquesta última jugada, nosaltres hem clavat per l'interior, crec que a Andy, si us doneu compte, seguida han fet un trap per línia de fondo, que és un 2-1,
i n'hi ha que saber treure calor ràpid i saber pensar ràpid en aquests moments. Pues, si controlem aquestes coses, crec que pot treure el partit fàcilment. Quin és el minut que tenim ara mateix, Marc? Queden dos minuts i 35 segons per a que finalitzi este primer període, este primer quart, entre l'Esportiu Bàsquet Vila-real i l'Units pel Bàsquet Gandia. Baló per a, en este cas, Javi Soler. Javi Soler intentant fent de director d'orquestra. Combinant amb Andy López, Andy López amb Alan Cleihan, el capità de l'Units pel Bàsquet Gandia, intentant combinar ell mateix, també fent la seva pròpia jugada amb Bonai Zamora, donau Alan Cleihan, segur que llançarà de 3, fora per Alan Cleihan, intentava Bonai Zamora llevar-li el valor al conjunt vilarealenc, no ha sigut així, serà temps mort, sembla, no ha sigut temps mort, perdó, ha sigut personal d'Unai Zamora, valor per al Vilareal. I se n'anirà Unai a la banqueta. Crec. Efectivament, ara mateix estan Alan, Soler, Liam, Andy i Sergio Vidal, al terreny de joc per part de l'Units pel Bàsquet Gandia. Són Alejandro Alba, Mario Maria, Moragas, que evidentment pràcticament jugarà tot el partit, junt a Adrián Cejudo, i també està amb ells el número 17, Adrián Martí, el quintet que està ara mateix al terreny de joc per part de l'Esportiu Bàsquet Vila-real. És Xoti, li posa la camiseta a Adrián Cejudo, que anotava de dos. Adrián Martí, perdó, que anotava de dos. Per arribar el marcador, 1-5, 1-9, 15-19, per a l'Units pel Bàsquet Gandia. És Alan Cleihan. Alan amb Sergio. I pita l'àrbitre. Veurem que ha sigut... Vegem més superioritat per part de l'Units pel Bàsquet, no, Nacho? Sí, almenys físicament es veu que també podem remarcar en aquests casos. Però hi ha que buscar els avantatges que tenim interiors, si no, i manejar el valor ràpid. És mobilitat, mobilitat de valor. De fet, estem comprovant com este Vila-real se nota, no? En la posició en la taula classificatòria, no? Ara mateix. El valor nostre, gravant de fons. 15-19. És valor, efectivament. 15-19, queda 1 minut i 22 segons. Temps mort. Demana temps mort. Prepararem una jugada. Estic intentant... Crec que l'ha demanat, sí, efectivament, Alejandro Mesa, que està demanant calma. Està demanant cap, sobretot, als jugadors gandians, dirigint-se molt, sobretot, anem a dir, a Cleihan, a Vidal i a McGirk, que a més són els que estan dins del terreny de joc i, per tant, també estan d'ahir, no?, que estigui dirigint-se a ells en aquesta situació. Per cert, que no ho hem mencionat, però que Alejandro Terrades no està disputant avui, no està vestit de curt, porta la sudadera de l'Unix pel Bàsquet, però bueno, va en pantalons de carrer i en sabates de carrer, per tant, bueno, sabem que alguna lesió ha de tindre per a no estar en un partit tan important. A lo millor pot ser el descart d'avui, perquè he vist que estava primer Dani Muñoz ja, que tornava del costat que tenia. Sí, està Jordi també, Jordi Francesc també està. Un minut 22 per a que acabi este primer quart. Va per davant, Unit pel Bàsquet. Anem a veure si ampliem un poquet la avantatge, no? Per acabar el primer quart en tranquil·litat. Es pot fer. Em xiven que Alejandro Terrades té mal l'esquena. Està tocat de l'esquena i, per tant, avui descansa. Veurem què és el que ha organitzat Alejandro Mesa en esta jugada. Valor per a Javi Soler. Soler amb Andy López. Andy López fa la seva internada habitual. No anota, serà valor per a Vila-real. Agressius, és important. Després intentem tocar el valor. Ara n'hi ha que baixar ràpid, és l'important ara. Parar el contraatac d'eix. Anem a veure la defensa. Està ben parada, bé Liam. I la capacitat de reacció, no? Sí. Molt bé, Liam. Això és una deflexió molt bona. Perfecte. Ben jugat, ben corregut, també. Estem pagant-les la mateixa moneda, ells. Molt bé, Liam. Molt bé, exacte. Molt bé, Liam. Molt bé, Alan. Molt bé, Javi Soler. Estan fent una bona defensa avui. Jo crec que és la faceta més important en el dia d'avui. Bueno, sempre, no? La faceta defensiva és una de les parts des d'on naix i des d'on creix el xoc. Exacte. Si una cosa caracteritza este any a l'Unix pel Bàsquet Gandia és la defensa, la intensitat que tenen sempre darrere. És un bloc. De tota manera, estem comprovant que també l'ofensivitat del Vila-real no és massa perillosa, no? No són jugadors
de un nivell com tal vegada sí que tenien el Jairis, no, la passada setmana. Sí, però no n'hi ha que confiar-se mai. Al final, els jugadors d'Eva estan ahí per algun motiu. Tens que estar concentrat, sempre pendent d'ells. I després el jugador seu estrella és el número 3, Moragas, que ahí té el percentatge. Crec, no? O està ja al camp. Sí, està en el camp. Està en el camp. Ara està... Jo crec que va jugar-ho sí, pràcticament exacte. Tot, Moragas. No hem d'oblidar que és el tercer màxim exacte. Anotador, amb més de 17 punts, amb més de 15 punts sí. per partit. I el sisè màxim rebotejador, també més de 7 rebots per partit. Evidentment és l'estrella de l'Esportiu Bàsquet Vila-Real. Així tenim... Serà valor per a Javi Soler. Hi ha que dir que Vila-Real ara mateix no es juga res en aquesta competició. No res, no res. És l'honor de guanyar una victòria més. Es juga l'honor, clar, molt bé. Ara sí, estan oberts tots. A veure què fem amb Javi Soler. Aquests. Molt bé, com s'ha refet ahir Javi Soler, amb Sergio Vidal, que bé s'ha refet en terra per a finalitzar el primer quart. 17-23, molt intel·ligent Javi Soler, ahir des de terra, vist a la perfecció a Sergio Vidal, com entrava, per a fer eixa assistència a la perfecció i que Vidal, amb la seva experiència, anotara els dos punts importants per a allunyar-se més en el marcador a 6 punts. 17, Esportiu Bàsquet Vila-Real, 23 units pel bàsquet. Marc, no sabem, no sabem si tenim algun resultat en aquesta vesprada. S'està jugant algun partit ara mateix de la Lliga? Pues jo t'ho dic immediatament, evidentment. Està jugant-se ara mateixa un Gíria, nou bàsquet torrent, per ara amb victòria de Gíria, de Víctor Rubio, per 24-21. Entenem que serà una victòria segura de Gíria, perquè torrent... Bueno, sabem els problemes que té en esta segona fase. Bueno, i a part perquè Gíria s'ho juga tot. Que ja té la primera victòria. És que Gíria necessita guanyar, clar, necessita estar ahí. I esclava, si en esa victòria esclavaria en la pomada, no? Sí, perquè crec que n'hi ha un Jairi Sukam, crec, i uno dels dos, òbviament, que perdre. En esta mateixa jornada, Sukam Jairi, efectivament, en el camp de Ucam, que es disputa demà migdia, sí. A les 12 del migdia. Veurem com queda la classificació. Lo important és guanyar aquí en Vila-Real aquesta vesprada. Guanyant ja estem en la Final Four. Ja tenim els play-offs i, per supost, garantits. Esperem que siga Gandia. Esperem. Anem a veure el que passa. Seria bonico. Ostres, si imagineu com molaria el pavelló municipal del poliesportiu de Gandia, l'Isma Cantó Fórum, ple de gom a gom, i amb l'Units pel Bàsquet Gandia jugant-se l'ascens a la Lliga de Plata. Bueno, jo no vull ni pensar-ho. La penya de Ligotet la liaria molt parda. Seria brutal. I a més estaríem parlant de que serien dos Final Fours diferents. Clar, perquè hem de recordar, és una de les coses per les que jo crec que l'Ajuntament de Gandia hauria de fer un esforç extra, perquè no vas a... Clar, no vas a tindre a 4 equips, vas a tindre a 8 equips en tot el que això repercutís per a la ciutat, d'hostaleria, d'hoteleria, bueno, de tot, de cultura, de visites, de pernoctacions. Jo crec que a l'Ajuntament de Gandia li interessa, i molt, que siga Gandia la seu d'aquesta fase final. Veurem què passa, no? 8 equips, imagineu-se, un centenar de persones serien per aquí. Serien dos Final Four, explica'm, Òscar, per a la gent que no ho sàpiga. Serien dos Final Four, la nostra de Gandia, els tres equips que es tocaria, i després, és que clar, sols es fan dos Final Four en dos jocs diferents d'Espanya. Entonces, clar, el Gandia tindria que apostar econòmicament i per això es tindria que ajudar l'Ajuntament també, i clar, tindria que estar en quatre equips diferents més, que no se jugarien contra Gandia. I ja veuríem. Per cert, acaba de notar Gandia. Efectivament, 17-25 per a Units pel Bàsquet Gandia. Molt bon partit el que estan fent avui els jugadors d'Alejandro Mesa, que per cert, un d'ells, el que té ara mateix a davant el conjunt Gandia, Alejandro Vera, en breu, d'ací 4 dies també és el seu aniversari. Per si podeu felicitar-lo, ja que van felicitar la tria a Mesa, doncs li podeu dir a Vera també moltes felicitats. Però no és avui, no és avui, és en breu. I ja 28. Ja queda poquet, d'ací poquet. Ahí està, precisament ell. Reboteja, Liam McGeer, que intenta llançar, obri finalment per a fora, per al joc exterior. Ja que treure-la, ja està. Que fa la seva internada. Quina assistència per darrere de l'esquena per a Liam. Intentava una frivolité massa complicada, le cae con son. Baló per a l'Esportiu Bàsquet Vila-Real, baló per a Alba. Haver pogut trobar algú al cantó que s'haveren obert i haver sigut una bona assistència, pràcticament. Com està ara. Ahí està Sergio Vidal, molt ràpid. Per a traure dos llançaments de tir lliure. Perfecte, perfecte. No, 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 espera, que estan reclamant així alguna cosa.
sí, ja que sí, corres sí, sempre que puguem. Molt que reclamen. Al final es pillem a contrapeu a tots i aprofitem aquests avantatges. Quin minut tenim, Marc, d'aquest segon quart? 8 minuts i 39 segons queden per a que finalitzi este segon quart. Ja. 8-39. Dos llançaments per a Sergi Durant. I acaba de ser Sergi Bordes a pista ara. Ahora. Anem a veure aquests tirs lliures. Primer llançament, efectivament, de Sergio Vidal. La nota! El veterà! Bueno, veterà que més jove que tots nosaltres, però veterà. De l'Unís del Vall de Gandia. Que Nacho no, Marc, que Nacho no. No, que Nacho no, que Nacho no. Que Nacho no, és de veres. I el segon també la nota. Exacte. Deneu 27 a l'Electrònic. Deneu 27. Així és, el lluminós. El lluminós que nota i se deneu 27 és, en este cas, Julen Santamaria, amb Martí Corena, que llançava, finalment serà rebot per a l'Unís pel bàsquet, rebot per a Sergio Vidal, llançament de quarterback d'Alan Clayhan, per a Liam McGeer, que Liam llança de dos i anota dos punts més per als gandians. 10-29, la diferència més àmplia del que portem d'encontre. 10 punts de diferència. Ja tenien ganes de veure este marcador, no? Que la passada setmana ho van sofrir moltíssim. Sí. Marc, estàs fent-nos spoiler tot el rato, contínuament. Sabem quan passa alguna cosa. També sentim cridar a l'afició de Gandia, no? que cada vegada que existeix ja... Ho notem. Anava a dir-te, jo sempre l'heu en calle, però si van a... Aneu a sentir igual. Ens alegres. Preferim la teua veu, Marc, sense dubte. Qué bonito, ¿cuánto me quieres? Mucho, mucho. Bueno, está ahí Adrián Cejudo. Julen de nou, amb John García. John García de nou és el que intentarà llançar de tres. Finalment fa l'amago, torna a combinar amb Adrián. Serà fons, treta de fons per al Vila-real, crec. No, falta de mira. S'ha intentat anticipar en tres quarts a l'interior i, bueno, ha tocat el que a lo millor no era valor. Lo que a lo millor, m'encanta aquesta expressió. Sí. Lo que a lo millor... M'agrada, vaig a utilitzar-la a partir d'ara, Nacho. M'agrada. Te la prestes. Gràcies. Res. Està ahí, intenta... Valor per a Vila-real. Intenta la seva jugada, també, Julen. Ahí n'hi ha que tancar-lo sense votar. Finalment seran dos punts. Sí. Sergi Bordes amb Jovi Merencio. Vidal que li diu calma, respira. Sí. És Vidal amb Sergi Bordes. Sergi Bordes de nou amb Joan Hernández. Estan jugant els dos bases ara mateix a la canxa. Amb més cap, al final. Joan Hernández amb Sergio Vidal. Sergio Vidal, que bé ho ha fet! Quina fe per baix de la cistella. Quina diferència de partit. Quina diferència d'actitud. L'actitud era important. L'actitud del passat cap de setmana, Marc. Jo cada vegada que agarra el valor número 16 he de mirar l'apellida Martín i Corena. I clar, me costa mencionar el seu cognom, pensant mal, però... Vaig a dir-li Xavier a partir d'ara, que és com es diu. Si vos sembla bé. Xavier, no te compliquis la vida. Alejandro Vera. Amb Jovi Merencio de 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, de Jovi Merencio, este sí que me'l sé, este sí que el pronuncia a la perfecció, Jovi Merencio de 3, per a posar un 23-34, màxima diferència al marcador. Així ens castigàvem l'altre dia el Jairis, clavàvem baló en el cantó contrari i sempre estàvem soles. Entonces, ara hem fet això. Han sabut rectificar i dels errors s'aprèn. Això és. I així han volgut eixir una altra volta ràpid i han provocat, no sé si serà antideportiva o què, però almenys una falta. Ja la tenim. Sembla que sí que és antideportiva, perquè va Jovi Merencio a llançar també. Anem a veure... Aplaudix l'afició a Sergio Vidal, que acaba d'eixir del terreny de xoc. Li reconeixen també els bons minuts de xoc, el cap... i també l'experiència del jugador de l'últim fitxatge d'esta temporada. Recordem Sergio Vidal, que va arribar quasi al finalitzar la primera fase. Però ja portava entrenant diversos mesos en l'equip. Estava. Des d'octubre. Ell estava, ja en dinàmica. Sí.
Segon de Jovi, este sí que entra. 23-35, 12 amunt, 2-3-3-5. Quan queden 6 minuts i 12 segons per a que finalitzi la primera meitat així en el pavelló de Vila-real. Per cert, com és aquest pavelló? Fes-nos una descripció. Anem a veure. Bueno, espera, que acaba de notar Alejandro Vera. Per a posar dos punts bé, més extra. 14 punts de diferència. Carregant el pòster. Este pavelló és un pavelló correcte, vull dir, normal. Però es nota que és un poliesportiu... Multiusos. No per a fer events. Sí, efectivament. No és per a fer events. No té molta grada. El lluminós no és el de Darilla, que jo em vaig enamorar, ja ho sabeu. Sí. Ja han anotat a Gandia Bàsquet les teves impressions, eh? No tenen monedeta de Mario Bros, tampoc. Això és important. És més per anar a casa, per anar per casa, no? És més... Sí. Així és. Bueno, escolti, amb Alejandro Vera. Este fent una internada boníssima per a posar el 23-39. El costat dèbil no s'ha enterat que tenen a fer la xuda per fondo. I se l'han menjat. Xavier amb Naldo. Naldo intentant fer la internada, tenint a Dani Muñoz per davant. No s'entén el conjunt vilarealenc, no s'entenen Naldo i Julen, i serà baló per a l'Units del Bàsquet Gandia quan el tècnic Ivan Iñiguez demana temps mort per a veure si controla un poc la sangria que està patint el conjunt vilarealenc. Per cert, s'anima un segon, José, s'anima l'afició Gandia, no sé si la sentiu. Sí, no. Sí, la sentim. Pareix que estiguem a Gandia, no a Vila-real. 23-39. Tot convida, no?, per a animar i per a vindre-se'n amunt. A més, té resultat que classificaria el Units pel Bàsquet per el play-off i per a Final Four. Sí. Ara l'entrenador del Vila-real ha demanat el temps mort per a tancar esta sangria, perquè en este moment ara el Gandia el que tindria que fer és acabar de rematar. Està clar que encara queda tota la segona part i mig quart d'aquest, però si tu comences bé la segona part, acabant bé esta, tens moltes coses per fer bones. És com en el boxeig, tu quan tens a uno que el tens ahí cabrejat, el tens pegant-li, i està mig mort, tu no el deixes que es recupere, n'hi ha que acabar. Exacte, rematar. És rematar-lo. Rematar-los. I per este... tenim a Nacho Mañó amb nosaltres, per estos símils pugilistes, perquè sap parlar com teu mare. Què de parles? Nacho Mañó, m'encanta. Fitxat per tota la temporada. És un bon fitxatge, sí senyor. Pues vos dic una cosa, este símil pugilístic és de quan jo vaig estar de segon entrenador en el júnior autonòmic de Gandia, en Víctor Rubio. És d'ell, és de Víctor Rubio. Has après d'un bon mestre, a més. Un bon mestre. Estem per a dar molt, me'l vaig agenciar jo també. Sonarà les 7:03 de la vesprada en directe de Telesafor, contant-los este partidàs que està visquent l'Units pel Bàsquet, Marc. Ahí està Jovi Merencio, jugant amb Joan Hernández. Joan Hernández alçant el cap, ja saben que és el servei d'este equip, amb Alejandro Vera. Alejandro Vera, que ho intenta, semblava falta claríssima, del conjunt de Vila-real, no l'han pitat, és Xavier. I esta sí la pita a Jovi Merencio. Bé, però era una falta necessària per fer, perquè encara estava Vera tornant. Sí. Estava perfecte, molt ben feta. Es para el xoc i continuem. Lo que estan dient així, és que la de antes no la pites i esta sí, que ha passat. Sí. Bueno, pues és un poc lo de sempre, també, no? Per cert, va veure la rajada màxima de Víctor Rubio a les xarxes la setmana passada. Sí que vas veure. Ojito, eh? Sí. Bueno, Joan Hernández, amb Dani Muñoz. Dani Muñoz intentant quasi un vali-up amb Alejandro Vera, que és la veritat que rematava menys mal, les coses com són, i serà baló per al Vila-real. 23-39, quant falta per al final, Marc? 4 minuts i 52 segons exactament. Per al descans... Queda prou encara. Per al descans. I ahí tenim l'afició animant a tope. Este partit no se'ns pot escapar. No deuria escapar-se. No. Lluís amb Julen. Julen amb Adrián Martí Xoti. Es posa en la samarreta. Este de nou amb Lluís. Lluís jugant amb Julen de nou, que llança de 3. Fora, baló per Alejandro Vera. Molt ben rebot de xat. És Sergi Bordes fent la funció de base, en este cas, amb Jovi Merencio. Jovi Merencio de nou amb Sergi. Sergi amb Dani.
Dani amagant, internant, posant el cos. Bé, dur. I errant, també. Molt dur, això sí, es nota que té ganes. Es nota que vol demostrar que no va estar la setmana passada. Exacte, una setmana sense jugar. I que vol demostrar. I a més en un partit com el de la setmana passada, que ja saben lo complicat que és. Clar. I ovació tancada també per Alejandro Vera, eh? Que setmana rere setmana, sempre, sempre, és dels millors jugadors de l'Unix pel bàsquet Gandia, almenys a nivell estadístic. Sí, és un pilar nostre. Evidentment, sempre ho agraeix. A veure... Ahí està Dani Muñoz amb Joan Hernández, que reclamava en falta claríssima, a més. Mirava, ha sigut sí. Julen, i en quan l'ha pitat, el primer que ha fet Julen és mirar a veure quantes faltes portaven. Diu, a veure si m'acaba de menjar així. Però no, encara tenen una de marxa. A partir d'ara sí que estan en bonus, això. Pues ara encara inclús ser més agressius, buscar dos tirs lliures que t'emportaries. A veure com ho fem. Com gestionem aquest atac. Joan amb Dani, Dani molt, molt ben amagat. I sembla que li han pitat falta també a Naldo. I ara sí... Seran dos llançaments de tir lliure quan també fa canvi a les seves files Ivan Íñiguez. Entra Mario, Mario Maria, amb el número 21. I crec que ha sigut Naldo el que ha eixit. I el que ens sorprèn, que porta molts minuts fora del terreny de joc, també és Moragas. Sí. Ja sap que és el millor jugador del conjunt de Villarreal. Silenci ara mateix. Entra el primer Dani. Silenci sepulcral, sí, sí. Per al llançament. Sí, sí, sí. Moltes vegades he de baixar jo la veu perquè em fa esta vergonya del silenci que hi ha al pavelló. I el segon? També erra el segon. Bueno, i hem sentit clarament, no sé si ha arribat fins als sí, micròfons. Sí, fora. Però hem sentit a Dani Muñoz, no, no, i després a Dani Muñoz, diguent un improperio prou heavy sí. Perquè havia fallat el llançament. Balón, no. Semblava que per a bordes, però s'havia acabat el temps de la possessió. Jo crec que havien fet llançament de Dani i hauria haver sumat 14 segons més. Crec. La veritat és que no, però... no ho he vist clar si tocava l'anella o no, entonces no podríem... Ens estem... No estic segur, ens estem, ja. Que no estic segur. Ens estem estancant una mica. Ara sí, sí. Des del test mort, sí, li ha servit sí, sí. Per al Villarreal. Li ha servit bé... Sí, sí. Així i tot són 16 punts exacte. De diferència encara, eh? No anem, però ells tampoc estan anotant. Exacte, això és importantíssim. És Luis. Luis amb Mario. Uh-huh. Mario pensant quina és la millor jugada per al conjunt de Villarreal. Finalment serà llançament de dos. També erra, baló per a Dani Muñoz, però havia invitat la falta prèviament. Serà personal per a Dani. Que entenc que no seran tirs. Efectivament, no són tirs. No, no, no deurien ser, clar. No, estan en el bloqueig, ahí no n'hi ha res. Sí, sí, sí. És sí. Falta clara, però ja està. A no ser que sigui en bonus. 3 minuts i 13 segons no, no. Per al no. Final. El Unix pel bàsquet té 3 faltes ara mateix. Encara, ara, ambos a la tercera. Encara podem fer una altra, sense tirs. Sí. N'hi ha que gestionar-la bé, això és important, perquè encara queden 3 minuts. Mario amb Xoti. Xoti amb Moragas, que ja està dins del terreny de xoc. Erra el llançament de 3. Rebot per a Dani Muñoz. Dani amb Requena. Joan li diu pensa, pensa i respira. És Dani Muñoz una vegada més. Combinant amb Alejandro Requena, que avui també està de dolç. Este amb Joan Hernández, que semblava que ja va, que jo anava a llançar de 3. Finalment fa la internada. El palmeig de Dani, finalment, de Andy, perdó. Finalment ha sigut errat. Bueno, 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 lo que acaba de passar amb Dani Muñoz. Bé, sí, bé, que la pit, sí que la pita al final. Uf. És el capitat, crec que ha pitat. Però serà a favor nostre, de per l'eixida. Sí, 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 a favor de l'Units pel bàsquet. Exacte, molt bé. Tirarà Requena, dos tirs lliures. Dos minuts. Sí. Exacte, és Alejandro Requena el que està preparat per a llançar. Quan hi ha canvi, i Dani Muñoz entra una Zamora. Bé, intensitat per intensitat, al final. Exacte. Falla el primer llançament d'Alejandro Requena, que es lamenta com ningú, eh? Moltes vegades val la pena no llegir els llavis de jugadors com sí. Jugadors quan fallen, eh?
Ah, pues habrá sigut una tècnica. Habrà sigut una tècnica, però sí. Una tècnica, sí, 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 li han pitat a Moragas la tècnica, sí. És Zamora, Zamora amb Hernández. Hernández amb Andy, Andy jugant amb Requena. Requena alçant el cap, Jovi de 3, esta vegada no, rebot. Ho intentava contra tot, Unai Zamora, finalment rebot per Andy bé, López, Andy, que juga amb Alejandro Requena de nou. És Jovi Merencio, este amb Unai Zamora. Menetxem, menetxem ràpid. I finalment serà Fons. Fons per al mig pel bàsquet gambià. 2-15 per el descans. De moment, continua el marcador. Això no va dir, que crec que estem igual que quan el demanant és mort. Sí, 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 igual. Que han passat 3 minuts, crec, jo més o menys. Jo crec que portem... Sí, més o menys, sí. O més, sí. Inclús, m'atreviria a dir que sí. I que no, quasi, no quasi. Hem fet punts ni han fet punts, és a dir... Oh, la part positiva és que estem en defensa, estem sí, bé. Sí, estem clar, molt si no, bé, però... Si no clavem, no mos tenen que clavar. On ponem? Anem a veure si... Ara sí que bueno, pues tenim un poquet de motivació, no? I podem ampliar més l'avantatge d'aquest marcador. Sí. Que de moment ho tenim bé, 23-39. Si no veig mal, crec que queden 5 segons de possessió nostra per a treure de fons, no, Marc? 5, exactament. 5 segons queden de possessió per a l'Unix pel bàsquet, trauran de fons. Temps de sobre per a fer una jugada. Veurem que és el que Alejandro Mesa... Estic intentant buscar en el... En la retransmissió en directe de l'aplicació de la federació, a veure quin ha sigut el minut de l'última anotació. Mm? I estic baixant molt, Bueno, jo crec que... Ja que estan més ofensivament més actius, eh? Mira, sí, Misha, sí, en el minut, quan quedaven encara 6:41, ha anotat el triple Jovi Merencio, al voltant de 4 minuts. Fa que no s'anota ni un sol punt en el pavelló. Sí, no és una dada massa bona, eh? No. No, ningú dels dos. La sort és que Villarreal no 5 segons, a veure la jugada. Llançament de 3 de Jovi, que tampoc entra. Serà valor per al Villarreal. Luis, llançament molt llarg, que disputa Unai Zamora, finalment li cau a Moragas. Moragas, que ralentitza el joc. Des Gandhi Angels, falta de Jovi Merencio. Estava en desventatge, Jovi. Una falta ahí no roïn. Crec que esta és la que mos ficaria en bonus ara, no? Sí. Pues exacte, entonces, tal qual, ben feta, Nacho. Ben feta. Ara mateixa, amb esta 4 punts. 4 molt ben feta, perquè pares la desventatge que tenies i no són tirs. Ja està. No s'entén el conjunt castellonenc, no s'entén el... Crec que si dic conjunt castellonenc tampoc els fa massa gràcia. Tampoc, veritat. No sé si això vosaltres ho teniu molt clar. És que Villarreal i Castelló no tenen molt bona sincronia, no. I continua sense manejar-se el marcador, Marc. A veure, ara. Anem a veure. Ahí estem. Anem a veure, intentem. Jo crec que esta és la bona. Veig amb molta intenció Alejandro Requena. Alejandro, que va amb Andy López. Necessita una cara d'anotar, ara veuràs tu. Andy López, fent cos, posant el cos de per mig, entrant cap a dins, i és... Que no n'hi ha manera. Ara sí, esta vegada sí, Andy López, anotant dos punts més, posant el 41 al marcador de l'Unix del Bàsquet Gandia. Carregant el rebot, bé. Ens alegra molt sentir-te quan mal, quan existeia, perquè... Llançament de 3, que és la també estètica del Villarreal. És Requena, amb Hernández, pausant el joc, diguem que tenim temps de sobre, que anem 18 amunt. 23-41 és Liam. Està fent-ho molt bé. I tant. I si a bandejeta que no arriba a entrar. Valor serà per a Villarreal. Molt reclamat, eh? Semblava que era que l'havia tocat per última vegada algun jugador de Villarreal, però diuen que no. Així veient, també estem mirant la repetició i és també clavar un dels nostres al cantó contrari, on entrava Liam per línia per el centre, i era un pas perfecte. N'hi ha que mirar aquestes coses, llegir-les bé. No l'haurà vist. Exacte. Ahí està, Adrián... Mario intentava llançar de 3. Finalment serà valor per a Liam. Erra molt de 3 el Villarreal. Liam amb Jan Hernández. Sí. No tenen ni aquesta efectivitat. Estan intentant-ho molt. Per... 30 segons per al final de la mitja part. És Liam McGirk amb Andy López. Haurien d'allargar, no tenen pressa, queden 10 segons. Que partit més diferent. Per a la possessió. El de
Jairis. Molt, molt diferent. Julián Maguir, que s'emporta una falta, seran dos llançaments. Bé. No? Sembla que es falta en atac. Falta en atac. Sí, Alejandro Mesa, que està falta molt enfadat, he de dir-vos. Eh? Falta en atac o que ha aixafat la línia de fons, una de dos. O passes, a lo millor. La línia de fons, eh? Sí, no ho sé. Més bé, això, no? Sí, perquè falta en atac no tenia sentit, clar. Pot ser o passes o xafa línia de fons. I ara ens fiquem pressió tota pista. A veurem. Què queda per al descans, Marc? 15 segons. 15 segons, exactament, per a que finalitzi. Tota la possessió per a ell. És Lluís. Allargant, com bé digueu, la possessió. Queden 5 segons, és Moragas. Combinant amb Alba, Alba de 3. No entra i serà final de la primera meitat. Final del segon quart, 23-41 per a l'Units pel bàsquet Gandia, 23-41. Recordem, com dèiem, quan finalitza este primer quart, primer període, entre, recorden, l'Esportiu Bàsquet Vila-real i l'Units pel bàsquet Gandia. Molt bona renta de 18 punts per al conjunt d'Alejandro Mesa. Fes una bona foto, Marc. T'estem veient en directe a Telesafor. Se nota que estàs ahí i se nota que Telesafor s'ha traslladat a este esports, este camp d'esports de Vila-real, que és la diferència. Nosaltres sí que estem ahí, sí que estem al pavelló i sí que anem a portar la imatge autèntica del partit, la de les nostres càmeres que estan ahí desplaçats. Jo no sabia que estava punxant aquesta càmera, m'ha posat allò enmig. 23-41. Per a que vegeu que estic així. Exacte, 23-41. Hi ha 9 minuts ara mateix de descans, si vos sembla, anem a beure un poquet d'aigua per refrescar-nos la gola i tornem quan estigui a punt de començar la segona meitat. Fins ara. Adéu. Pantalles ja tenen el pavelló CaixaBank, diuen que es diu. No, posava que el pavelló BancaCaixa, per cert. Es veu que la web de la federació no està més actualitzada. Serà CaixaBank, efectivament. El pavelló de Vila-real, on juga l'Esportiu Bàsquet Vila-real, on el marcador al finalitzar els primers 20 minuts de joc ha quedat 23-41 per a l'Units pel Bàsquet Gandia. Recorden que una victòria gandiana, avui una victòria dels d'Alejandro Mesa, posaria a l'Units pel bàsquet Gandia ja de forma matemàtica en eixa fase d'ascens que tots desitgem que es dispute a la nostra ciutat. Molaria molt i ho contaríem, a més, pues, sense tindre que desplaçar-nos en excés, que això també fa. I bueno, els primers 20 minuts ja s'han disputat. Com heu vist vosaltres, Nacho? Com heu vist vosaltres, José? Estes primers 20 minuts? Bé, menys el segon quart, meitat del segon quart, que no han tingut cert ofensiu. L'altra part l'han tingut prou controlada. També i tot, defensivament, hem controlat el Villarreal molt bé, molt bé. Sí que ens hem donat compte, quan per lo menys no estaven connectats nosaltres, ells han pogut córrer prou bé. És ahí quan han tret les avantatges ells, que anaven un poquet davant, però una volta ja han pogut controlar els seus contraatacs, que és el seu fort, tenim dominat el partit. Sí, el Gandia Bàsquet en un poquet de concentració i sobretot en sent cert que de normal i en continuïtat sempre tenen, no? Que van trobar a faltar la setmana passada, exactament. Pues, no té per què tindre problemes, no? Per a emportar-se este partit. Sí. Allà estan ja els dos equips, l'Units pel Bàsquet, que comença esta segona meitat amb Vera, Vidal, Zamora, Joan Hernández i Alejandro Requena. Veurem com comença també el conjunt vila-realenc, que està amb Alba, Moragues, amb Cejudo, amb Lluís i amb Xavier Martínico Arena. Perdó,
Ja, havia dit que no anava a liar-me, ho ha tornat a fer i m'ha tornat a liar. Ja que dic, el nom, ja que dic-li. Primers dos punts. Sí, Xavier, ja Xavier. No torna a fer. Era Xavier, precisament, el que anotava els dos primers punts per al Villarreal. 26-41, és Joan Hernández, combinant amb el joc interior amb Vera, que s'emporta la primera falta de la segona meitat. Sí, prefereixen tallar-ho a mans de que recule millor cap a dins i puga jugar i clavar en la canasta. I fan la falta ràpida i a traure de banda. Saben de la potència d'esquena al tabler de Vera, evidentment, sí. I, bueno, pues, llançament de 3 de Alejandro Requena, impressionant. Sí, Requena comença igual que el primer quart. Per a posar. Sí, la veritat que és brutal. Ara és Adrián Cejudo, Ceju. Combinant a Miguel Moragas. Este amb Xavier, i el Xavier de 2. Rebot per a Joan Hernández. És Joan que puja a l'esfèric per a Unai Zamora. Unai amb Requena, que està convençut, tira de 3 de 9. Mare meua, quin triple! 3 punts brutals de Alejandro Requena. Ja ho havia fet en el primer quart, ho torna a fer en el tercer. Es veu que els imparells són els quarts que més li agraden a Alejandro Requena. 26-48, no? 26-47. 47. 21 d'alt. Ja tenim falta de Requena. 26-47, 21 punts. 21 punts, jo crec que és la màxima diferència per ara, també. Ahir l'ha pillat a contrapeu. El que portem d'en contra. Sí. És Luis. Luis amb Alba, molt ben parat. El Sergio Vidal, que... Molt bé, Sergio. Quasi es menja l'àrbitre. No sé si ho ha vist. Sí. Dos, ara. Ja a vegades que no se pot evitar, és a dir... No pots llevar-te. No pots llevar-te, no, estàs ahí... És una màxima de la física, no poden estar dos coses al mateix lloc. I ahí està. Alba de 3. Així parlem hasta de física, claro. És increïble. És Joan Hernández. És que vas pa tot, tio. Joan Hernández. Oh, quina assistència de Joan Hernández, que llàstima. Uf. Que no ha entrat esta. Si ha entrat a Vera, Alejandro Vera, però l'assistència. Complet, vamos. Oh, estava així el públic ja pràcticament de peu. Però com passava el segon quart, si falla un, falla l'altre. Joan Hernández amb Alejandro Requena, que està convençut de 3, este no entra. Però ara estan ratxa. El valor se'n va per dalt del tauler. Ofensivament, estan intentant i estan a totes, és a dir. Ara, en aquest moment, després d'haver clavat els dos triples anteriors, estàs en confiança i creus que pots clavar-la. Sí. A lo millor esta no era la millor opció, que et podríem haver jugat un poc més perquè acabaven d'arribar, però... Sí, jo crec que sí. Però bueno, quan tens un jugador així a esta ratxa, li deixem. Sí. Que faci el que vulga. Quin pas espectacular de Unai Zamora. Quina contra més ben portada per aquí Alejandro Vera. A plaer. Pujar a 2 punts més. El lluminós 26-49, queden 7 minuts i 22 segons per a que finalitzi este tercer quart. És Luis del Villarreal el que porta l'esfèric. Yeah. Intentant fer el joc pel seu compte, finalment rebot per al conjunt groguet, que de nou acaba amb llançament de Luis i de nou acaba amb errada dels de Villarreal. No sé, Nacho, tu, però penso que l'equip de Villarreal ni ofensivament ni defensivament estan tinguent un... No estan tinguent un bon dia, un tampoc. Bon dia, però no? També és de veres que estan contra el líder, que la veritat és que juguem prou bé. Ara, per exemple, ha tingut una despistada. Volia rebre Vera, però bueno, ara ja han corregut, que és el seu fort. Sí. Nosaltres en l'anterior jugada, si s'ho dona compte, que ha sigut el contraatac d'Unai passant-li a Vera, és quan es veu que no fa falta votar per a fer uns bons atacs. Ha sigut un vot que ha sigut necessari d'Unai per agafar impuls, inclús no per a sigut necessari, l'ha soltat i perfecte. Ja està. Sense més. No sé si a vosaltres, però a mi eixa assistència d'Unai quilomètrica m'ha recordat a un gran Shane Miller que ens acostumava a partir rere partit als passes de quarterback que sempre li dèiem. Exacte. I hem vist un poquet ahir de Shane Miller també en Unai Zamora. Ara és Sergio Vidal. Sergio Vidal, relaxant, parant el xoc també amb Joan Hernández. Joan, que també intenta fer-ho a poc. Vidal de 3. Erra el llançament, toca directament en el ferro. Semblava que era una falta també, clar, una vegada més.
és Hernández, ara. Bé, queden... El que intentarà llançar de nou, queden 5 segons. Llançament de 3 de Joan. Sí! Que gran és Joan Hernández! Molt que bé, gran bé, és Joan Hernández, que torna a anotar de 3 per a posar el 52 al marcador, 28-52. No sé, espectacular. No sé, Òscar, a tu què te pareix, però estem veient un tercer... Ai, Nacho, perdona. Estem veient un tercer quart... No va dir-te qui és, Òscar. No, Nacho, que sempre el confundís. Estem veient un tercer quart molt frenètic, molt de ritme, sí. No se para el joc, és a dir, això està donant aquesta vistositat i... Exacte. És important seguir manejant el baló així de ràpid. És on tenim les avantatges nosaltres. També està clar que quan juguem en estàtic i sabem buscar les nostres avantatges concretes, sempre les traguem. Uh-huh. I ara, per exemple, estem mirant la repetició del triple de Joan. Aprofita un no res, un temps, que li tira el passet darrere Moragas i se'l tira en la cara. Sí. És important saber també a qui li fa si se passa cap darrere. Uh-huh. Joan tira molt bé i pot aprofitar aquests moments. Imagina que controlant un poc el joc, però en aquests detalls, no, que fan que i marquen un poc que sí. El nivell que té ara mateix Gandia, superior molt a Villarreal. Ara mateix està notant-se molt més la superioritat del Gandia. I damunt estem també clavant intensitat darrere en defensa, bloquejant el rebot i sent corregents al contraatac i aprofitant els moments bons. Ara ja crec que tirar un poc més inclús. Podríem aventurar-nos de que el partit el tenim ja encarrilat, no, Marc? No te flipes, no, José Vicente, si vais a usar. Bueno. anem a somiar, no? Però bueno, sí, estem prop, som 24 punts ara mateix de diferència. Sí. És notable la diferència, evidentment, però encara queden 16 minuts per jugar i un munt també de partit. Sí, queda molt. Ja, anem poc a poc, anem passet a passet. Anem a acabar este quart amb prou avantatge i ja veurem com acaba el partit. Sí. Jo tinc curiositat, també vaig a dir-vos, de saber si celebraran els jugadors el saber si hi ha equips que guanyen, el saber si hi ha equip de fase. Home. O simplement pues, guanyaran i ho celebraran. No sé el que faran, tinc curiositat. No sé. Ara eixirem de dubtes al final. Si traguen la victòria, clar. Exacte, sí. Home, toca celebrar, Marc, que demà és diumenge de resurrecció, no? Exacte. Ja que celebrar. Però això avui toca, bueno, exacte. Ja ressuscitaré. Sí. Nosaltres ressuscitem. Vamos cada a dejarlo dia. Aquí. Sí. Vamos a dejarlo. Es való per a una Zamora. Que per cert, se l'havia acabat la possessió al Villarreal sí. I el llançament d'Alba no ha pujat al marcador precisament per aquest motiu. Exacte. Per tant, es manté el 28-52. Joan Hernández, llarg per a Sergio Vidal, de 3, no, fa l'amago, entra, entrat. Finta, ostres, ho ha fet tot, menys clavar-la. Alejandro, és Joan Hernández. Ostres, quin passe per darrere i quin tapó de Moragas. Els dos, buah. Espectacular els dos. Haver entrat i haver assegut la jugada. Passe... De... Sí. Molt bona sí. Jugada, està molt xula. I passes de Xavier, bo, eh? Passos de Xavier. Això són els detalls de Caneta, que marquen a este Gandia Bàsquet. Exacte. I visió. L'assistència de Joan ha sigut espectacular, però el tapó de Moragas també té el seu mèrit a un jugador com Alejandro Vera, que no és xicotet. Exacte. Marc, no sé si el sembla a tu, però em sembla que els jugadors de Units pel Bàsquet estan disfrutant molt d'este partit, no? Els vegem còmodes a la pista i disfrutant, no? Jo el que no he vist disfrutar en la meva vida en la canxa és Alejandro Mesa, que sempre està enfadat. Està molt nerviós. Quan acaba el partit no. Tenia que ser exigent. Però sempre està intens. És exigent. Quan s'acaba el partit, és una altra cosa. Ens passava ja amb Víctor, eh? Sí. Exacte. Ens passava ja amb Víctor. Recordeu aquells temps morts de Víctor que el sentia tot el pavelló? Sí. Pues en la pissarra, recordes? Pam. Anem a veure si... Requena de 3, esta vegada no entra, toca directament en el ferro i és contra per al Villarreal, és Cejudo, que tampoc aconsegueix anotar. Vale. I rebot de Sergio Vidal, Sergio Vidal de nou amb Alejandro Requena. Ixes cosetes, Alejandro Requena de nou, no Sergio Vidal. Exacte, no si vol clavar-se no, partit. No. Però el bo és que teníem a Requena allà baix, ja havia baixat el balanç, estava molt bé. I ara... Doble canvi en les files de l'Units pel Bàsquet. Ixen Vidal i Vera, entren Andy López i Liam McGeer.
Liam, que quan va fitxar per l'Espel Bàsquet Gandia, els pares de Liam, no sé si un o els dos, són de Manchester. I ell es diu Liam, sí. Són de Manchester. I va néixer a final dels 90, jo li vaig preguntar i em va, no m'ho va dir, però estic segur que sí, que ell es diu Liam per Liam Gallagher, a mi no me la pena. Per el de Oasis, el cantant de Oasis. Clar, clar, és precís. Liam, de Manchester, i final dels 90 Liam no n'hi ha un altre Liam en Manchester que Liam Gallagher. Estic seguríssim. Els germans Gallagher. Molt bé. I ara... Bueno, ha sigut tècnica, per cert, de l'Unistel Bàsquet. Tècnica, aquí ha sigut? Ah? Pues no te sé dir en exòtic. Vale, vale. Se n'ha anat a la música i ens perdem. Ho vaig a dir... Vale, possessió per a Villarreal. I faran atac estàtic perquè ja estem nosaltres defensivament. Vale, buscaran valor interior. No res. Entrarà la falta, molt bé. Sí. Sergi s'ha picat per davant. Molt crítics, per cert, els... Molt crítics els aficionats amb l'arbitratge, ja sona constant en tots els partits que els àrbitres no estiguin massa encertats. Malauradament, ui, són molt protagonistes, no? El partit d'Alcantarilla. El partit d'Alcantarilla sí. Va ser lamentable. Va ser bochornós. Lamentable. Sergi Bordes amb Andy López. Andy amb Sergi, Sergi de 3... No. Tablero i fora una vegada però més. Però Lian ja està allà una altra volta, ja està pegat. Aquesta no entra. L'hem parat. Passes. I entra Alan. Ferrequena. Ferrequena. Alan Cleijan. Que son pare, que per cert està així, que no es perd. Està el supost. No faltava més. La directiva de l'Unispel Bàsquet. Peter, ahí el que ahir moltes vegades sembla que... Clar, sí. Mira, justament, estàvem veient-lo. Va ser un dels primers presidents del que ara coneguem com a Servei d'Esports de l'Ajuntament sí. De Gandia. Ell va ser el que va portar directament des de Rotterdam la idea de fer una mitja marató en Gandia. Sí. Peter. Així en Gandia no es feia, va ser Peter el que va dir de fer la mitja marató. Ho havien tingut ahí. Dades que vas contant-vos. Eres el Wikipedia, el Wikipedia dels esports a la ciutat de Gandia. M'encanta, Marc. Ahí estaba Alba de 3. Que para una que sí, entra... Era baix. Exacte. Pobre. Y ahora canvis. Ui, Moragas, que no está tenint. Segurament el protagonista exacte, habitual. Senís del joc, del terreny del joc. Sí. Espera que entre. García ha entrat, no? Estic mirant. Crec que ha sigut Naldo. Naldo sí. I John, els dos. Crec que han sigut els que han entrat i està així Xoti, també esperant, amb el número 17, que és Adrià Martí, però si en la samarreta posa Xoti, doncs li direm Xoti. Més fàcil de voler, no? Més fàcil. Si ho posa ell, serà que vol. Molt més, la veritat. I, bueno, llançament de tir lliure del Villarreal. El primer que sí que ha entrat, per cert. Veurem el segon. Alba, també entra. I el canvi, ara. Quin és el marcador ara mateix, Marc? 31-52, 31-52 i queden 3 minuts i 11 segons per a finalitzar este tercer període, tercer quart. Jo, estem així, la veritat que un ambient xulo, les coses sí. Com són, No anem a negar-ho, està l'ambient bé. No n'hi ha massa gent, serà un centenar de persones en total, però està prou bé. Sergi Bordes, que s'equivoca amb aquest intent de frivolité per dalt del cap, donant-li valor a Luis. Luis amb Naldo, Naldo amb John i Joan anota per a arrimar el marcador. 33-52. De nou dalt. I és això, mantindre el que vam fer en el segon quart, però si no anotem, tenim que fer que no anoten ells. I ara ells se fiquen en una zona 2-3. A veure com l'ataquem. Bé, es menja el baló, molt bé, molt bé. Boníssim, molt bé, molt bé, molt bé. Boníssim. Amb eixes rebuts de Dani Muñoz, que anotava per a posar el 33-54. És Xoti, Xoti llançant de dos, anotant en cistella de Xoti per a posar
2 punts més al marcador del Villarreal. Sergi Bordes. I de 9 punts també, de 9. Exacte. De 9 punts. Sergi Bordes, amb Dani Muñoz, amb Sergi Bordes. El bloqueig de Muñoz, que combina amb Liam Marguir, que este amb Alan Kleijan, que se'n va a la perfecció del seu parell. De nou Sergi Bordes, falta en atac de Dani Muñoz. Jo crec que prou clara sobre Naldo. Sí, li clava el cul. Sembla que prou clara. Sí. A veure. Però així no estan massa d'acord, jo crec que sí que era. Estan reclamant-la. Però eixa cura, efectivament, crec que ha sigut de Dani. Però bé, havien minatxat el valor prou ràpid, prou bé, havien buscat l'avantatge ja. Ells se s'havien descol·locat. Llàstima eixa falta, però estava ben minatxat. Estan així, me dic perquè estan fent alguns comentaris els aficionats, perquè es veu que han tenit algun tipus de problema amb... la tablet del Lluminós, crec que és, o de les estadístiques. Sí. I no sé massa bé què està passant. Està ahí l'àrbitre, que es cansarà amb el braç. Estem mirant-lo ara nosaltres. Sí. L'àrbitre de taula. Sí, pues eso, ja ha donat el okay. Ahí està Julen. Un dels jugadors amb més protagonisme, amb Naldo de 3. Directament al ferro i rebota Xoti. Xoti de nou amb Naldo, que estava completament a soles. Alejandro Mesa no s'explica com podia estar un jugador tan soles i aquesta internada tan senzilla de Naldo. Una desconexió. És Liam amb Sergi. Màxima, sí. És Andy López. Andy amb Dani. Dani que entra, intenta jugar, li piten la falta, no entra, es queixa Dani, però seran llançaments. Volia el 2-1, no ha pogut ser, serà un 2 i ja està, que segur que entraran aquests dos. Encara que els percentatges tu tindràs millor que jo, Nacho, però els de Dani en llançaments de tir lliure exacte, no són excessivament bons. Excessivament bons, però bé, confiem en ell, o sigui, almenys. Sempre. El primer... O per parlar, toma. Ara, el primer ara farà. Este entra i ja està. Anem a veure el segon. Tot molta tensió, respira, s'agacha, flexiona, llança i de nou directament al ferro. Dos errors. Sí. És Xoti ara mateix el que fa la contra molt ràpida, molt bé defensat per, en este cas, Andy López. Baló una vegada més per al Villarreal, és Naldo. Naldo amb Mario de 3. De nou fora i rebot per a Liam Akirk. Finalment. Demanen calma, poqueta a poquet, no tenim pressa per a combinar. Ara no estem controlant nosaltres el partit, ni defensivament ni ofensivament. Ells ens han estancat ara en la zona. Estan descontrolant-se. Exacte, molt precipitats. Aquí hay que tranquil·litzar-se un poquet. L'aspecte mental és molt important ara. Superimportant. Queden 50 segons, no?, per al final del tercer quart. Efectivament, 50 segons per a finalitzar este tercer quart. Dani Muñoz, que s'assenta amb cara de cabrets, evidentment, a la banqueta. Finalitzava, per cert, la possessió de l'Units pel Bàsquet. És baló per a el Villarreal. Julen amb Xoti. Xoti que alça el cap tranquil·lament i marca la jugada al seu company John. Este de nou amb Julen. Julen de 3 molt allunyat i esta vegada sí entra triple. Per al Villarreal, per a posar el 40-54. Van acostant-se, eh? Recordem que anàvem, si no recordem mal, 23 amunt, crec que era la màxima. De 14. Estan acostant-se. A la Playcom. Vindrà bé ara el final del tercer quart, per a relaxar-nos. Sí. És Sergi Bordes. Queden 4 segons, han de mirar, llançament de 3. No. Molt complicat, queden 2 segons per a finalitzar. No. Llança des de molt lluny, quasi directament al lluminós del temps de la possessió. Finalitza el tercer quart, 40-54. Ventatge de 14 punts per a l'Units pel Bàsquet. Bé, jo crec que, Nacho, toca espavilar-se una mica en este últim quart i reestructurar-se una mica, també. Exacte, és tranquil·litzar-se un poquet, és l'aspecte mental, ara no és baixar. Està clar que és un avantatge considerable, però n'hi ha que seguir treballant-la igual. No vols acabar mai en unes sensacions agridolces, és que acabar en ganes, en voler fer les coses bé.
I ara en aquests últims moments, últims minuts, ha sigut tant el que hem dit abans, que no dominen ni en defensa ni en atac. Aleshores, ahir és quan s'han apropat ells. Ells han estat agressius, han canviat la defensa i els ha sortit bé. A més, han tirat de triple, han insertat, és a dir, que tot, sí. Tot suma és així tot. I estem... Ja està. Sí, és així tot, exactament. I Gandhi ha tingut errades defensives que no pot, sí. No pot consentir, eh? I, sobretot en un tercer quart en el qual ja estaves de 10 punts amunt. Clar, perquè ha sigut un inici del tercer quart molt, molt bo. Sí. I després ha sigut, doncs, això, ens ha relaxat un poquet. I també la excessiva velocitat fa que les jugades no se acaben de combinar bé, no? L'estratègia no acaba de... Sí, però això també depèn del moment del partit, en qui tingues els jugadors. Tens que mirar també en qui estàs anant, si el convé córrer un poc més, si el convé córrer menys, si te demana Alejandro unes coses o altres. Exacte. Però ara veurem com hi ara. Ahí estan les instruccions d'Alejandro Mesa, que intenta fer un poquet d'estratègia per a que els jugadors es queden més enxufats, no? Sí, a la pista del Villarreal. A puntet de que arranque l'últim període, els últims 10 minuts d'este partit que pot marcar el futur més immediat de l'Units pel Bàsquet Gandia, que en cas de victòria estarà de segur en eixa fase d'ascens ara mateix. Eixos 14 punts de diferència, 40-57, li donen per ara la victòria al conjunt d'Alejandro Mesa, però queden 10 minuts per davant per veure què ocorre en este gran partit. Arranca el tercer, l'últim quart, el quart decisiu. És Liam McGeerk amb Javi Soler, que avui ha jugat molt pocs minuts. Sobretot, Javi Soler, que estaria reservant-se per a fer un grandíssima assistència per a que Andy López, a plaer, aconseguís que anotar. Gran defensa, gran, molt a temps. Alan Clayhan, per assistir a Liam McGeerk. 4 punts. 40-58. 30 segons per a donar la importància. Ataca el Villarreal, serà rebot finalment per a Alan Clayhan. Alan, amb tota la tranquil·litat del món, passant-li a Javi Soler. Una altra vegada més. Quina connexió més perfecta, Javi Soler, amb el jugador que està en l'interior, en el cor de l'àrea rival. 20 punts dalt, ja, eh? I és dos punts menys. 20 dalt, 40-60. I ha sigut ficar-se un poc les piles, ja està. John García, de 3. Llàstima, s'ha escapat, pensava que el teníem sí. I ja ens havien anat. 42-60. Bueno. A veure si continua en aquesta actitud. 42-60. I controla ja este quart. Queden 8 minuts i mig per a que finalitzi l'encontre i per què no, per cantar amb tota tranquil·litat que som equip de play-off d'ascens. Qui anava a dir-ho? Qui anava a dir-ho? A més, té veritat, eh? Qui anava a dir-ho aquest estiu? Després d'un any, possiblement a nivell estadístic, bueno, encara que es van aconseguir aquestes 10 victòries consecutives, però recordem que era una fase de descens. Qui anava a dir que després d'aquesta fase de descens, amb canvi d'entrenador inclòs, el Units pel Bàsquet anava a fer això. Triple de Alan Clayhan, que està enxufadíssim i que provoca una falta en atac espectacular. S'ha ficat perfecte. Este quart de Alan està sent però espectacular. Molt bo Alan Clayhan, el capità de l'Units pel Bàsquet. Ha vist que estava d'esquenes i ja no va girar-se, òbviament, ràpid. Fica davant, sense menjar els peus i no tingués por a caure. Ja està. Passes. Home, en aquestes situacions, m'imagino que saps que el colp vas a emportar-te, vull dir. Has de ser conscient. Sí, que vas a caure. Vull dir que és difícil, clar, és difícil mantindre la calma en una situació així. Però ho ha fet a la perfecció Alan i ha provocat que canvi la posició del baló, encara que finalment les passes no han donat fruits. Però bueno, ara piten una falta més, esta vegada de Andy López. Sí, ha sigut baix. Bé. Mònica Nogueroles, que per cert està així també. No podia faltar. No para d'animar no el seu equip, sí, no? Clar que sí. És una aficionada més, eh?
Sí. Ahí ya, lo de posar-la en un palco, no li agrada. Pobreta, que sigui la persona més trista del món. No gens. Julen de 3, rebot per a Andy López. És Alan, ara mateix, que ara sap que té molta confiança, aquest quart està sent molt bo. Intentava jugar amb Liam i precisament per dir algo bo sol passar algo ruïn. I era Mario, amb John. Ja són 3 contra 1. Este amb Moraga. Ahí estava Mario de 3, rebot per a Liam. Molt bé Liam McIrwee també, eh? Està ahí, no? Ese es el partit. Que per cert, que Liam, no ho hem dit, però és psicòleg esportiu, eh? Sabrà prou del tema. I gran assistència de Javi Soler amb Andy López per a pujar 2 punts més. 42-65. I Alan tocant. És Julen. No deixen pensar. Julen. 42-65. Ahí està Moragas. Se li escapa de les mans a Javi Soler. Marc, jo crec que si avui aconseguís l'Units pel Bàsquet, la classificació per a la Final Four, amb el club de futbol Gandia, els dos amb els, tindrem en promoció d'ascens, la qual cosa tens que tindre feina este proper mes de maig. Molta. Més de la que voldria. No, és broma, és broma. És una expressió feta, eh? Que no em malinterprete ningú, per l'amor de Déu. Ja saben que jo el que vull és tindre els dos equips en categoria nacional. Quin passe per darrere de Javi Soler, per cert. Ahí amb Liam McGeer, que este amb Alan Clehan. Alan, que se ho pensa tranquil·lament. Intentava fer el joc interior per dins amb Andy López. Serà baló de fons per a l'Units pel Bàsquet. Però la veritat és que és una enya espectacular. Els dos equips de Gandia jugant d'aquesta fase d'ascens en el futbol, el club de futbol Gandia, tercera vez, en bàsquet, de l'Units pel Bàsquet a l'Alep Plata. I que bonic seria poder comptar l'ascens dels dos este proper mes de maig, juny. Ojalà. Que tota la feina extra siga d'aquest estil, per favor. A mi tot, de sort, doneu-me tot el que vulgueu. No hi ha problema. De moment, anem a guanyar este partit. Que acaba d'eixir. I Xunai, ara. Exacte. I Xunai per Liam. I l'afició de Gandia... Bueno, mira, com guerrero. És un guerrero, eh? Finalment és falta d'Unai, però... És un autèntic guerrer. A mi, jo mai m'oblidaré del partit front a Cartagena en el pabelló de Gandia, Unai Zamora lluitant contra Juani Hassan, però com si fora un juvenil Juani i com si fora un ACB Unai Zamora. Va ser espectacular. Sí, ell no s'achanta, ningú. Va per totes. Bueno, molt bé, Javi Soler. Bona mà. Soler, que feia la seva... intentava enganyar, finalment no entra el valor, però el rebot és per a Gandia. Hobby, que intentava combinar. Tenia molt bona intenció aquesta jugada de Hobby, però en este cas, un poquet de mans de mantequilla, encara que anava molt potent el valor de Javi Soler. Anava molt fort, sí. Només queden 5 minuts per al final de l'encontre, Marc. 5-50. I cantarem, que som equip de promoció. Som equip de promoció. Això és el que volem cantar quan finalitza el partit. És el Villarreal jugant. I Andy López, atentíssim. Molt bé, per davant. Amb Alan Clehan, este amb Javi Merencio, que bé ho estan fent, amb Unai Zamora. Uf, estan un poc descontrolats, també vaig a dir-ho seu, eh? És Alan Clehan, amb Javi. I segueixen a la 2-3. Javi amb Andy. Andy de joc interior, entra, i de dins. Això l'hauria de comptar com a canasta. Si estava dins, s'ha tocat la pianet. Només toqué un poc l'anella. John de 3. No els entra més al Villarreal. Una altra hora, relaxant també. Jo crec que el Villarreal ja pràcticament dona per... No sé, no estan enxufats, no?, per a remuntar este marcador. No crec que estiguen tampoc preparats físicament. Ni psicològicament ni físicament. Però bé, lluitaran, perquè és un equip d'Eva, estan ells a casa i clar, voldran donar la cara fins al final, està clar. Sí, encara que no se juguen res, però bueno, la moral, no?, de guanyar al líder.
o de competir-li i de ficar-li les coses difícils. També vaig a dir, clar, perdón. També vaig a dir-vos que el que parlàvem al principi, aquesta tensió d'Alejandro Mesa, que estava, bueno, molt clavat també en el joc i prou criticat, bueno, ara se'l veu prou sí, més relaxat, eh? A falta de 4 minuts, quasi 5, i ara les errades no s'acusen no igual. I aplaudeix ara aquesta gran jugada de Jovi Merencio. Quina assistència més espectacular per a sumar 2 punts més. M'encanta molt, he de dir, la visió que té Jovi Merencio, que sempre està molt atent sí, al jugador que està en zona interior, i l'assistència de Jovi sempre sol ser molt intel·ligent. I no fa falta el bot, tampoc, per passar el balon. M'agrada molt. I sí. Efectivament. Sol combinar moltíssim Jovi també amb Vera, sí, que és l'habitual que sol estar per aquesta zona. I aquesta connexió, Jovi Vera, ha donat molts punts a l'Unit pel Bàsquet Gandia. Eh? Sí. Aplaudeix el pavelló a Jovi Merencio, se ho mereix sobradament. I entrar el Liam per ell, pot ser? Quan falten 4 minuts i 21 segons. Sí, Liam sí, aquí torna a estar. És un partit també per a que Liam es lluïsca, he de dir. Sí, que agafa sensacions. Es mereix molt aquests minuts que està rebent. Sí. Bueno, ahí tenen precisament a Liam McGirgan, Javi Soler. Soler amb Alan. Alan amb Soler de nou. Combina amb Andy López. No perd el baló, pega mitja volta. Torna a jugar amb Alan, però finalment és Cejudo el que roba el baló. Llançament de 3 de Julen, que esta vegada sí que entra. 47-67, 20 punts amunt. El Units pel Bàsquet Gandia. 47-67. El electrònic a este pavelló de Villarreal. 3 minuts 50 segons. Fallada. No ha entrat, eh? Llàstima. Quin mate! Tapó. Quin tapó ha fet Javi Soler. Sí, ja que no sé el que dic. Quin tapó ha fet Javi Soler. Espectacular. I li tornarà a donar minuts, evidentment, també com a premi a Sergi Bordes. Sí. El tècnic en dia, Alejandro Mesa. També perquè es mereixen, no, estos clar, minuts. Clar, ells entrenen per poder jugar. Tindre també... Clar. Serà Sergi Bordes el que entre. Veurem per aquí. Imagina que per Soler, que és la posició habitual també. Soler, que físicament, diguem, no té característiques de base clàssic, però que en Gandia està fent sí, a la perfecció. És un base gran, molt gran, de més de 2 metres. Sí, exacte. Ja tenim a Sergi en el camp. Ahí estava Sergi, està ahí. Molt forçat. Llàstima. Intentant combinar. No hi ha forma. La falta. Seran llançaments o fons. A la vora. Llançaments. Crec que de Liam McGirgan. Sí. Sí, perquè està el baló ja en l'aire. Són 2 tirs. Està pujant el baló. Ahí està ja Liam preparat per intentar anotar els dos llançaments, 47-67. Primer que entra per a posar 21 punts de diferència entre el conjunt de Villarreal, ja sé que vols fer espòiler, i el conjunt... Pareix que estigués llegint el pensament. I el segon, que també ha anotat, l'ha anotat, ja va aquí. Són 2 segonets. Exacte. És Luis de Villarreal. Combinant amb Alba, que llança de 3. I torna a anotar. De nou, llançament de 3 per al conjunt groguet de Villarreal. Alfa Fiquet de la Sart, ells. És ja Bordes. De 9 punts dalt. I només minuts. Queden 2 minuts 38 segons, és a dir, ho tenim està pràcticament fet. Sí. I estan en una zona 3-2, si no m'equivoque. Més agressiva en la part de dalt i mira, ha funcionat, han tocat baló i ara, a córrer. Ha funcionat. Ha funcionat molt bé. Veurem, continuen amb el 3-2. Amb el 3-2. Amb sí, 3-2, crec. Efectivament. Veure. Sí. Sí. Vale. I ara ha sigut una Izamora el que ha notat a la perfecció. 52-71. 2 minuts exactes queden per a finalitzar l'encontre.
La tensió continua en la pintura, sí. També de dir-vos, eh? Així ningú vol regalar res. Les victòries s'han de suar. I està demostrant-ho, l'Units pel Bàsquet del Dia. Sí, vegem l'actitud que tenen ara mateix i tenen el patí controlat. Exacte. Eli amb Pacadins fort i el cantó. I Sergi, quasi de 3! I el que estàvem parlant demà, veus? El cantó. Que poqueta ha faltat. Perfecte. Ha tocat l'anella, dic. Sí. I si és de triple, val 1. Ara, este cas, Julen de 3. Nostre. Molt bé. Ahí està, Alan Clayhan. Amb paciència, queda minut 20. Ho tenim fet, Marc. Sí. Ara sí. Ara ja sentim el públic. Ara animant. Sí, ara sí. Tenim el públic ja entregadíssim. L'afició de Gatea desplaçada a Villarreal. La sentim, la sentim. Es veu que Julen no ha vist massa bé i li ha fet un passe a Manu Herrera. I ha dit, bueno, que estàs ahí sentat i no estàs jugant. Manu, va, Manu, que jo sé que has jugat en Lleva Eva. En Lleva Eva, va, tira-li. Però no, no soy el seu. No s'ha atrevit, no? Amb tranquil·litat. Ahí està, Alan Clayhan. Queden 50 segons. Molta tranquil·litat. Sergi Bordes, esta vegada sí, per favor. Està intentant-ho una vegada i una altra, no. I una altra, Sergi Bordes, sense la fortuna de la cistella. I la telia. És Alan. Alan demana calma. Alan, de nou amb Sergi. Gran assistència de Sergi Bordes. Que bé ha funcionat, esta vegada molt sí. Bé, molt bé, per aquí Unai Zamora, a plaer. Aumenta la diferència. 30 segons. 30 segons i som equip de promoció. 30 segons i som equip de promoció. Fora. No s'han entès. Molt bé, molt bé. Els jugadors de ja peu. Ja tenen gana. Ganes de celebrar. El tècnic de l'Units pel Bàsquet. Xocant-li la mà a tots i cadascun dels jugadors que estan a la banqueta. Mònica Nogueroles i Jan Gandia Bàsquet. Això és una autèntica festa del bàsquet, de la ciutat, de Gandia, de l'ascens, per què no, de somiar i d'estar una vegada més en la categoria de bronze del bàsquet nacional, en aquesta Lliga de Plata, per què no? Perquè poden, si algú pot, precisament, són els jugadors d'Alejandro Mesa, de l'Units pel Bàsquet Gandia. Llançament de 3 d'Unai Zamora. Que bo, que bo. Així que ens agrada guanyar quan finalitza l'encontre amb aquest triple. Molt bé. 52-78. Guanya l'Àngel Vision Units pel Bàsquet Gandia, que ja pot cantar allò de som equip de promoció. Enhorabona a tota la plantilla, equip tècnic de l'Àngels Vision Unit pel Bàsquet, que ja ha aconseguit matemàticament aquesta plaça per a jugar la Final Four. Felicitacions. Ara l'objectiu ja és ser primers. Si la setmana que ve guanyem, primers matemàticament, passi el que passi. Tenim que guanyar la nostra canxa, al pavelló municipal, Marc, per a ser primers campions. Així és, ara s'ha de guanyar la setmana que ve, apliquen claret i anar a Llíria amb els deures fets. És important anar a Llíria amb els deures fets i no jugant-se sí. Completament res, per a precisament poder celebrar que, bueno, pues que és un partit més tranquil, perquè sabem de la rivalitat que hi haurà allà en Llíria, perquè el Pla de l'Arc és un pavelló que imposa, que imposa sempre molt. És una bèstia, clar, imposa moltíssim. No, i a més, celebrar... L'aplaudiment de l'afició i l'equip. Forts aplaudiments. Mira la celebració espectacular. La celebració d'este encontre, d'esta situació. No pot ser millor, eh? Estic en absolut silenci perquè sí. Preferís que sentiu l'ovació que està rebent l'equip. Clar que sí, l'emoció dels jugadors que han treballat molt tota la temporada per aconseguir aquesta classificació tan difícil, no és gens fàcil. Exacte. I ho han aconseguit. I no era precisament, Nacho, un dels equips favorits per estar ahí dalt, eh? No, però treballant i en ganes estem demostrant que es podia fer tranquil·lament. I si se pot també guanyar i pujar de categoria. Sí. Ho han demostrat, eh? Poden estar en la plata perfectament. I seria bonic ja la setmana que ve, si guanyes en casa contra el Claret, damunt celebrar-ho en casa, que eres primer, que pots inclús pues, fer la fase en Gandia, que seria molt xulo. Estaria molt bé. Estaria molt bé i segur que Marc té protagonistes per ahir. Estic així,
Están tots, sí, evidentment, estan celebrant les seves famílies, està la presidenta també, diguent-li completament a tots el que valen, la felicitació que es mereixen. Estan tots els jugadors també per aquesta zona, evidentment. Anem a veure si aconseguim parlar també amb Alejandro Requena. Està Alejandro Terrades fent-li la entrevista ja directament al tècnic. Bueno, Alejandro, ahora sí podemos decir que somos equipo de promoción. Sí, pero ahora queremos el primer puesto, ¿no? También. Pero celébralo, por lo menos. Ahora lo celebraremos, por supuesto. Ahora le daremos la enhorabuena a todos y a celebrarlo esta noche seguro. Bueno, buen partido, 52-78. Muchos errores en ciertos momentos, ¿no? Quizá el tercer cuarto ha sido un poquito más flojo, pero en general no ha sido mal partido. Bueno, yo creo que el tercer cuarto hemos hecho que ellos no se pudieran meter al principio. Es verdad que luego al final hemos flojeado un poco. Pero a ver, es un equipo muy joven, que mentalmente tenemos desconexiones y yo creo que es parte de nuestra esencia también y no va a ser muy difícil cambiarlo, pero bueno, intentaremos que los momentos malos sean más cortos. Ahora, como bien dices, toca que Piquen venga al pabellón, venga a Gandía. Esa victoria también es crucial para ser primeros y llegar a Giria con los deberes hechos. Y a ver, no, yo creo que lo que tenemos que hacer ahora es hacer un buen partido contra Claret, ganar, celebrar con nuestra afición, que creo que se lo merece el puesto. Y luego ir a Giria con los deberes hechos, pero sabiendo que es un rival muy exigente que nos vendrá muy bien para preparar la fase final. Entonces, con la misma energía que estamos teniendo esta segunda fase para ir a por todas. Ahora más que nunca, sé que no es cosa vuestra, pero ahora que ya es oficial, que sois equipo de promoción, hay que hacer más fuerza que nunca para que la sede sea Gandía. Sí, a ver, yo creo que la junta directiva está haciendo un gran trabajo en eso, pero también depende de la cantidad de sede. Entonces, yo creo que por nuestra parte no va a quedar, van a poner el plus, van a intentar hasta el final y bueno, ojalá lo consigamos. ¿Quién paga la cena esta noche? Esta noche no lo sé, pero yo les deberé una seguro. Bueno, Alejandro Mesa, gracias y enhorabuena. Muchas gracias. Grande, Alejandro Mesa, vamos a ver si la paga, os preguntaré de dir-vos. Vaig a veure si agafa algun jugador més, a veure si Alan ve a mi. Com a capità també, clar, hem de parlar amb el capità de l'Unispel Bàsquet Gandia. En primer lugar, Alan, enhorabuena, ya sois equipo de promoción. Pues sí, una más. Yo creo que después del año pasado, que no fue nada fácil para nosotros, y este año creo que hemos mostrado muy buen nivel desde el primer día. Nos lo hemos ganado. Nos quedan todavía dos partidos que pueden ser importantes también para conseguir la primera plaza. Esto está acabado todavía. Y yo creo que quedar primeros también puede ser importante de cara a tener a lo mejor equipos más factibles en una fase final o incluso sí. Da la posibilidad de poder jugarla en casa, que sería increíble. Pues nada, hay que seguir luchando los dos que quedan. Tú has vivido completamente todo lo que ha pasado en estos dos últimos años. El año pasado jugando fase de descenso, tú bien lo decías, un verano con cambio de entrenador, muchas veces incluso criticados, sobre todo al final de la temporada pasada. Y después de todo eso, los mismos prácticamente, con algunos retoques, habéis conseguido ser el mejor equipo de la Liga EVA en el grupo. Es espectacular. Es lo que te digo, es que al final llevamos trabajando desde agosto, lo teníamos muy claro, queríamos compensar el año pasado, que creo que no fue del todo malo, creo que tuvimos un principio de liga a lo mejor muy complicado que no nos permitió después poder disputar la segunda fase en el grupo de arriba, pero acabamos compitiendo muy bien. Sé que es verdad que acabamos compitiendo en el grupo de abajo, pero creo que el equipo estaba empezando a formarse, este año lo hemos demostrado, obviamente las piezas que han venido a reforzar han sido fundamentales y nada, desde el primer día hemos demostrado que queríamos estar arriba, lo hemos conseguido, pero queremos mucho más. Hemos conseguido el objetivo de meternos en la fase, pero queremos partir la fase, queremos plata este año y lo vamos a demostrar hasta el último día. Lo que quiere saber todo el mundo es, mañana es domingo, el lunes es festivo, hoy sería un poquito sí que puede ser, sí. Bueno, mil gracias, Ala. Era preciso, había que preguntarte. Ya os lo cedo. Bueno, ahí están todos los jugadores de l'Unispel Bàsquet Gandia. Están ya celebrando amb la afició. Yo el que sí que os demanaría, celebremos también, feu una celebración desde la tele que están grabando allí. Feu un cantic, va, que ya sabeu que sou equip de promoción. Ahí está, ahí están. Tots ells. Molt grans. Molt bé. Imatges en directe des d'allí, bueno, des de ese pabelló. Des d'Alcantarilla, efectivament. No? Des de Vila-real. Tinc el cap en una altra història. Estem en Vila-real. Que bo, tio. I jo crec que més o menys fins així, grande. Fins així esta connexió en directe des del pabelló de Vila-real, des del pabelló
on el Units pel Bàsquet Gandia ha certificat ja de forma matemàtica que és equip de promoció, que és equip de play-off d'ascens. Nosaltres no tardarem pràcticament a anar-nos-en. Han guanyat, recorden, 52-78. Continuen sent tan bona que no creuen, que no vol perdre, ja saben. Sempre estan ahí. Amb la presidenta també encapçalant, evidentment, d'aquest equip. Ho diem abans, la presidenta és una aficionada més. És presidenta pues, perquè li toca ser temes protocolaris, però és una aficionada i ho ha sigut sempre. I quan estava Álvaro Peiró de president, pues, ella venia al pavelló també com una més. Ja ho saben. Bueno, pues, el que deia, fins així, els jugadors ja se'n van als vestuaris per a celebrar, m'imagino que també, esta grandíssima victòria. Nosaltres ens despedim. Moltíssimes gràcies a tots vostès per acompanyar-nos un dia més. Ja saben que Telesafor, si hi ha algú que està al costat de l'esport, és sempre Telesafor. Moltes gràcies, Nacho. Gràcies, moltes gràcies, José. De res. Sou uns cracs. I, evidentment, moltíssimes gràcies a José Jesús Estrubo, que és el que més quilòmetres es fa de tot el grup Radio Gandia. La setmana passada en la canterilla, ja en Vila-real, jo sols els demane, per salut de les rodes del cotxe de José Luis Estrubo, que la fase no es faça en Pontevedra, per favor. Que si no... Estarà fotut. Si no la podem liar. Una forta abraçada a tots. Nosaltres tornem, com cada dia, sí, amb tot l'esport. Moltes gràcies per estar ahí. Fins a la pròxima.